especial. Fa 150 anys que va néixer, 155 anys que va néixer el cardenal Joaquim Vives, fill de Llavaneres i instituït cardenal de l'Església Catòlica, Marià XIII, a Roma. En aquella època, ser cardenal a Roma era un càrrec molt important. És com ara ser representant de les Nacions Unides. Per tant, és el llavanerenc amb més importància que hi ha hagut en el nostre poble. Avui estem aquí commemorant el seu naixement. També enguany fa 110 anys del que el van instituir cardenal, per tant, és un any especial en dos sentits. També vull agrair l'esforç que està fent en Joan Devesa, la Tona, el Fran Valentí Serra de Manresa, per al treball que han fet de recerca i la publicació del llibre. Han fet un llibre del cardenal i ara estan treballant en fer una biografia per explicar el del seu germà, la història del seu germà, que també és molt interessant, el Joaquim de Calassanç. És un llavanerenc il·lustre, va néixer en el carrer Cardenal Vives, on ara té el seu nom, i per tant us agraeixo tots estar aquí i seguim fent història i explicant la història al nostre poble. Això no es pot perdre. Dies com avui hem de ser tots i hem d'explicar-ho. Per això avui, amb tots, amb el regidor, la Tona, el Joan i tots vosaltres, commemorem aquest naixement i fem d'aquest acte i un dia important per Llavaneres. Moltes gràcies a tots. Vostè també? Aquell poder...